El concurs internacional de gossos d'atura de Castellar de Nuc va néixer el 1963 de les trobades que feien una colla de pastors de la comarca on competien per demostrar qui tenia el millor gos d'atura. Des de llavors que s'ha celebrat anualment, cada últim diumenge d'agost. Actualment forma part del campionat de concursos de gossos d'atura dels Països Catalans i hi participen pastors d'arreu de la península vestits amb la indumentària pròpia de cada lloc de procedència. Des de fa uns anys, la competició és televisada i cada cop ha anat agafant més ressò per la curiositat de veure les habilitats dels gossos pastors. Aquest any es celebra el diumenge 31 al Prat del Castell de Castellar de Nuc. A l'endemà, a Núria, hi haurà una exhibició de gossos d'atura amb motiu de la Festa dels Pastors de Queralbs. Una idea despistada, fent turisme per les pàgines d'un catàleg comercial holandès, i aquí, les conseqüències. Blog TDI s'acomiada per aquesta setmana. Recorda passar pel nostre blog a la xarxa si vols tornar a veure el programa, consultar algun link o deixar els teus comentaris. Ens tornem a trobar la setmana vinent, amb més activitats, la tornada dels blogs i molt més. Us esperem!